Estàs escoltant Diari del Caçador. Bé, i ja estem així a altra volta de nou amb tots vostès, i ara ja es comencem pues, a lo que és l'espai de la nostra vela llatina, que avui mos duen una convida especial. En fi, entrem a l'espai directament. És l'hora de la vela llatina, un deport que pertany a la nostra cultura, que defensa la nostra albufera i el seu hàbitat. Presentat per Batiste Granero. Patrocinat per Immobiliària Navarro. Bona nit, Batiste. Marcos. Bona nit, Sandra. Bona nit, Marcos. Encara no s'ha ficat ahir, ja està alçant el dit. Ja està manant, ja està manant. Ja està manant, com Sant Vicent Ferrer. Bé, i res, pues, vosaltres direu i presentar-nos a... Bueno, pues bona nit a Radio Oients. Avui portem a una xicona de nova generació. Judit, bona nit. Bona nit. Bona nit, Judit. Bona nit. Bueno, avui, més que entrevistar a Judit, anem a fer una tertulieta de lo que ella ha estat passant este temps que està amb nosaltres, igual que tu, pues, esteu 4 dies, i una miqueta entre tots podem raonar què vol dir iniciar-se a la vela llatina, com ho porteu, algo així, una tertulieta facilona, i pues, quan acabi la temporada que ve tornarem a repetir-la i veuràs con Judit realment tot el que t'he portat jo d'apuntes de pas de la vela i tot això, ella se ho sap i tu encara no has emprès a estudiar-ho. Bueno, no obstant, jo anava a dir-te ara, donar-vos les gràcies per el detall este que heu tingut, que m'heu dut, en fi, que és per marcar-lo i per lo menos per estudiar-se-lo i saber-lo. És per marcar-lo, és un poste de vela llatina en totes les perres de la barca, de la vela i el barquet. No obstant, això els nostres oients en la nostra pàgina del Facebook i tot ho podran veure i en fi, i d'ahir pues, que també vagin ensenyant-se. Que vagin ensenyant-se. És molt important que el poble valencià tinga al seu abast esta informació, que les parts de la barca no es perguen, que estos noms no s'olviden. Judit, en la seva tasca que fa en els amics, té un programa de recuperació de paraules, també molt important. Sí. A lo millor ens pot aportar alguna coseta. Jo no sabia que tenia tota la vida a l'Albufera, no sabia jo que tenia tantes coses un barquet o una barca. Vull dir, tantes No, parts. jo tampoc ho sabia, No, jo, després de veure el barquet de Marcos, Bueno. que li falten la meitat de fustes, m'imagino que lo de les cordes és molt fort. Bueno, però podrem anar, no? I si el ficaràs també en el Facebook? Després de que l'acabem. Vale. Després de que l'acabem. El ficarem. Molt bé, pues. Bueno, si voleu, comencem per preguntar-li a Judit simplement quant de temps portes en la vela llatina a l'associació de Silla? A Silla porta en setembre farà un any. Un anyet. I tu, Marcos? Jo casi per ahí van els tirs. També? Un poco menos. Un poco menos. Però jo és que has començat pues, en la paella. Jo has començat la paella. En la festa. Marcos vingui a la festa i tu vingueres a navegar. En quantes embarcacions has eixit? En 3. En En la de Paco, en la Volaureta, en Sandra i en la teua. I en el barquet també, I en el barquet. En el batistet també feres unes pràctiques que me'n recordo jo que vos vaig seguir I acabarem en l'aigua. i acabarem en l'aigua. Bueno, pues això de... Hosti, i quina impressió tingueres? Ai, Perquè, vamos... no havia caigut mai en l'aigua. Pues el susto seria bo, no? Vull dir, no sé, quin... O tan normal, altra volta per cada altra l'òbvia i a Sí. seguir navegant, no? Bueno, a seguir navegant no, perquè va ser quan aplegaren al port de Silla. Normalment les arribades al port de Silla se fan en vents portants, vents que venen de la mar, i apenas canvies el sentit de l'embarcació, o sigui, el rumbo, si el vent entra de l'altre costat per el que vens navegant, fas una traslucha. I si no estàs al loro, el que vas és a la huia, que és el que ens passa a Judit i a Empar, que són les que portaven el barquet en aquell dia.
varen ser, les vaig prevendre, escolteu, que aneu a fer una traslutjar, que això és important, teniu que dominar-ho. Què tardareu en volcar? Res, 2 minuts, o menys. Volcar. No traure l'aulla. Volcar, bastant. Tota la travessia, o sigui, no volcaren enseguida. Lo que passa és que la meva pregunta no és... No anava... lo que tardaren en navegar i volcar. Quan fas la maniobra mar, volques en 3 segons. Sí, és superràpid, no? Sí. Xof, i ja està. Bueno, després van eixir, vos costa molt traure l'aigua. Com ho fareu? A veure, explica'm una miqueta. Quina sensació tingueres ahí dins en l'aigua? Jo crec que no oblidaré mai el moment en què vaig ficar els peus en terra. Va ser com ficar... Com quan fiques els peus... O sigui, quan fiques la mà en el blandiblú que teníem de nanos, pues així, no? Sí, així com burbujetes de baix i t'apugen per els pèls. Bueno, tu no tens pèls, però els que tenim pèls mos apugen les burbujetes per els pèls, apleguen els genolls i ja t'assustes. Dius que m'estarà agarrant per ell, no? Això, I és el tarquim. Sí. Això és una recomanació que li podem fer a les autoritats. Per favor, dragueu-mos els canals i dragueu-mos un poquet a l'Albufera i aquesta sensació se perdrà. Sí, tindrem una Albufera neta. Pues sí, i conforme estava ja, a lo millor igual torna a vindre hasta la gamba. Segur. Perquè clar, tindrien lo que és l'òvia ben oxigenada i vamos, i en unes condicions òptimes, no?, per a tota la... Pues és el que cal, el treure el fem d'un recipient com és l'Albufera l'ajudaria molt a regenerar-se. Que també recorde en un dels programes, no sé en qui va ser, també se va comentar això, i que en València tenim les dragues més grans que hi ha. Bueno, sí. Que en poc de temps també la deixarien neta com un espill, no? És important saber el que tenim i és important també saber el que se pot fer. No se pot ficar tampoc qualsevol dragaora a l'Albufera. Se van a fer algunes proves de dragat en llocs controlats, sobretot els canals, que no van a fer gens de mal. I, bueno, tot això s'ha de fer amb molta cura, molt de cuidado. No se pot anar a lo grande perquè estem en un parc natural que té unes proteccions europees molt importants. Qualsevol cagada en aquest sentit que poguem fer ho faria tot el traste. Per tant, hem de deixar les persones que saben d'això, no hem de fer el que se sol fer al carrer, parlar molt sense saber de què estàs parlant d'una manera tècnica. Bueno, això és una cosa que se sol fer. Sí. Se sol fer. Uno fa una coseta i enseguida ja sap fer-les totes, no? És més complicat del que pareix. Sí. Algun dia podem portar també gent convidada que ens parli de lo que pot ser un dragat a l'Albufera. Podem parlar més del Parc de la Vela, podem parlar una miqueta d'aixes coses que sí que es poden fer. I res, no ha sigut. Mos trencarà la taula o què? No ha sigut res. Bueno, pues nada, Judit, quina relació tens tu en l'Albufera? Per què t'acostes ahir a l'associació? Per què t'agrada l'embarcació? Sé que tens família, veritat? Sí, el meu iaio i jo sempre hicíem en la barca, era una barca normal, no era de vela, i sempre m'ha agradat molt l'eixir en la barqueta, tal, no sé què. I un dia estava en una amiga en la plaça i vam dir que no s'apuntarem a vela llatina? I justament era la Fira Sant Sebastià, s'arrimarem a la caseta i van preguntar. Total, que jo sí que he acabat apuntant-me, però la meva amiga no s'ha apuntat. Bueno, però ara pots portar-la quan vulguis. Sí. Ara tu ja tens una experiència ahí dintre de l'associació. Tenim que dir, i ho podem dir ja a l'antena, perquè ahir farem una junta i ho vam aprovar en junta. Judit va ser la persona que ens portarà el Facebook de la vela i la pàgina web. Anda, que bé. O sigui que va tindre una tasca important dins de l'associació. És el que ens fa falta realment a l'associació. Gent jove i gent que ens puga aportar a més gent. Sandra, va, que estàs molt calladeta. Tu què pots aportar? No obstant, mentre està Sandra i que està ella, jo vaig a fer un incís. Jo també, vamos, la meva filla, que la tinc així, Carmen. Fotògrafa. Que està fent molts fotos i
I vamos, ella li agrada molt l'Albufera. Jo a Carmen li vaig ensenyar ara dos fotos que tinc així. Que a veure si s'enrola, De dos xiquetes de la seva edat navegant. I ara, si en directe, mos dirà si el que veu li agrada o no li agrada per a practicar. En un barquet de 21 pam, dos xiquetes de 14 anys navegant. A tu què te pareix? Bueno, bona nit, primer, Carmen, i això. Carmen. Bona nit. Bueno, me pareix interessant i divertit. És molt divertit, ho asseguro. Vinga, pues... Que t'atreviràs a provar? Anima't este estiu. Ja saps que este barquet està a la disposició de tots els que vulguin provar i igual dona que siguin socis de la Vela Llatina de Silla que no. Simplement que s'arriben, que manifesten que els agrada, que nosaltres ens donem compte que és una persona que està involucrada, igual que a Judit, se li nota i s'afan per reconèixer el que tenim en València, aquesta albufera, aquest parc natural, i nosaltres encantats de que tota aquesta gent puga això. Sí, per almenys fer aquesta prova, el sentir lo que és lo que és el navegar i la vela llatina, i que, vamos, si els agrada, si no tenen aquest cuquet que a la majoria dels que ho proven mos entra i enseguida s'enganxem i cada volta volem anar a més, pues clar, després ja tenim les associacions on s'apuntem i... Sé ja positivament que tu provaràs el barquet meu antes que repararàs el teu, però només el proves veuràs la sensació de navegar en un barquet, que bonica és. És millor inclús que la de la barca. En la barca vas, diguem, és com anar, conduir un camió o anar en un car. En el car, a 30 per hora pareix que te menges el món, sí, que portes una velocitat. I en un camió vas al doble i això no té sentit. Molt divertit el barquet, molt recomanable, molt econòmic a l'hora de poder-se fer un hobby d'estos qualsevol. En 1.200 euros pots tindre una embarcació d'estes preparada nova i és molt recomanable. Jo, a tot el que vulgui provar, el meu barquet està a la seva disposició. Ja tinguem a Paco Gil així, que pot fer-te un barquet d'estos ràpidament en un mes. Per tant, si per a la temporada que ve que m'emprendrem en març algú mos està sentint i té aquesta necessitat de provar, que mos quidre i segur que en març té el barquet aparellat per navegar. Correcte, igual que també quan ha dit Pedro Suay, que també per la pàgina nostra del diari El Caçador també vos poden localitzar, entrar, fer qualsevol consulta i tal. No obstant, Judit, si tens el que és la pàgina vostra de la vela, també, si la vols dir per a la gent que vulgui també entrar... Sí, bueno, en el Facebook és que li acaba de passar el mateix a les contrasenyes i estem així manipulant-ho. Mentre estàveu fent el programa del veterinari estàvem manipulant-ho. La vela llatina, la web serà velallatinasilla.org i en el Facebook pues, entra buscant Vela Llatina Silla. Judit m'imagino que té prou experiència en el Facebook com per anar creant, no sé, ganes de que la gent mos envie fotos i... Bueno, ja ara sí que li toca. Ara Sandra Sandra està ahí que diu, bueno, a mi no m'aneu a deixar parlar, per favor. Sandra també ha tingut aquesta sensació de navegar en el barquet, però damunt, així, clar, és una llàstima que el que mos estigui sentint no puga veure aquestes fotos que tenim així fent-se de nit. A veure si en el Facebook les podreu col·locar navegant en un vent tranquil, perquè l'Albufera en estiu té un vent molt tranquil, molt bonic. Sí, són imatges precioses. Imatges precioses. I se les ficarem en el que és la pàgina. I així també que puguem veure. Molt senzill de navegar. Però, Sandra, perdona que te talle. Tu quan caigueres a l'àvia, què? Yo no he caído al agua. Yo todavía no he caído. No me he estrenado. Yo esa sensación no sé cuál es todavía. Ya te digo yo que cada volta que ¿qué te parece? Quina sort. Cada volta que he tingut a sensación Sandra... de la velocidad sí, pero de caerme al agua no. Cada volta que he tingut a Sandra de remitxera, el perill queda anul·lat. Sí, és que jo xillo. Ho parlàrem l'altre dia, la importància de tindre un remitxer compenetrat en el patró.
és algo que assegura el no volcar, assegura el navegar bé. Sí, són coses que vamos, és molt important perquè clar, si no dugueu aquesta connexió, uno va pagar un puesto i l'altre va pagar l'altre i xop, a l'òbvia. Sí. Les cordes i el timó, més en les cordes, ja t'he dit jo que qualsevol patró, per molt bo que siga, si el que porta les cordes vol manar de l'embarcació, el que mana és el que porta les cordes, el que porta el timó no. I a l'hora de lliurar-se dels perills, igualment el que porta les cordes és el que domina l'embarcació. Judit, tu en les barques grans has aplicat a portar timó, has aplicat a portar cordes? He portat timó, però sols en el canal. Sols al canal, al motor. Sí. Al motor. Bueno, pues això s'arreglarà. Sí. Conta'm una miqueta més, algo de la teva vinculació en Albufera. Has tingut el barquet del iaio, l'has arribat a portar, l'has aplicat a conèixer... Jo és que era molt xicoteta, tindria 4 o 5 anyets i me'n recorde que sí que me deixava agarrar el timó, però quan estava enllà en l'Albufera, quan sí que intenta ensenyar-me a perxar, però res, se queda en això. Això de perxar és un món. A veure, com ho veus tu? T'atreviries algun dia a perxar? Jo ho veig molt difícil. Sí, per què? Perquè no li he acabat d'agarrar el truc. No sé, no me falta... Això és pintar-se en un palo. Tampoc pot ser molt difícil. Es difícil, Es difícil. Es muy difícil. És difícil. La Saber dónde tienes que distancia. ponerla bien para girar bien, para no hacer lo contrario de lo que tienes que hacer. Es complicado. Vale. I vosaltres penseu que és difícil perquè sou dones o perquè sou novates? Perquè són novates. Nos falta experiencia. Vale. Eso no tiene ningún Entonces, problema. això com s'arregla? En un canvi de sexe o practicant? Practicando. Pues Però ja ahí ho sabeu? Ahí estem. Ja ho sabeu? El concurso de percha Sandra, jo crec que el que vol és que caigues a l'òbvia. Sí. pues no lo va a conseguir. Bueno, pues tindrem que plantejar-se fer un curs de perxa, Marcos. Bueno, jo ahir sí que plegué, veus? Ahir, als 8 anys, ja anava jo perxant. Jo estic segur que tu perxes millor que jo. Jo als 8 anys ja anava perxant, això sí que puc dir-ho. Pues tindrem que fer un curset de perxa. Jo penso que, encara que ara només que vagis a portar el Facebook i la web, no estigues dins de la Junta, sí que pots aportar idees, sí que pots posar inquietuds en el Facebook, en la web. El tema d'un curset de perxa ja se va fer enguany en el Palmar, recorde que va ser publicat, però una cosa és perxar en una embarcació per a arrimar-se, per a parar-la, per a eixir, i altra cosa és perxar en una vela de 40 metres de tela bufant. Ahí té que canviar, veus? Ahí té que canviar. Ahí canvia prou. Esa práctica, para empezar, no, ¿eh? No, per favor. Bueno, pues la farem en més de 40 metres, la podem fer en 20. Però s'ha de perxar, si nosaltres som una associació de vela, s'ha de perxar en una barca a vela. Que m'emprengam a perxar, si vols, en el barquet o en l'embarcació sense vela, 2-3 minuts, però després n'hi ha que perxar quan la barca s'escora, quan la barca entra a l'aigua per el corredor, ahí és on se veu l'aplom que pot tindre un i si pots confiar en ello, no? Perquè, claro... No obstant, perxar també té la seva tècnica, no és tampoc una qüestió de força. Ah, pues digues tu. I, vamos, jo estic donant la meva opinió, No, I sense vela, Jo sense vela, Si però des dels 8 anys portes perxar... N'hi ha molta gent que sí que es veig jo quan es fiquen a perxar que molts trenquen... És que quan me fiquen aquestes paraules ahir me vas a donar calbot. Tira-li. Quan en la perxa s'arrimen contra el barquet i fan una força ahí, això... Sí. Fan palanca, veritat? Sí, fan palanca, això no és perxar, No. Això no és perxar, vull dir, és tan simple com obrir els braços o tancar-te un poquet. Vull dir, però si tu obris, efectivament només obris, en seguida estàs voltejant el barquet. Sí. Des de que estic que m'emprenguerés a perxar fins a avui hem passat un muntó d'anys. I ha plogut. Tu has trobat alguna diferència a l'hora de clavar la perxa i treure-la? És a dir, ixe fang que n'hi ha ahí, ixe tarquim que n'hi ha ahí baix, posa més dificultat a l'hora de treure la perxa? Depèn quan la vols treure. Si li fas com si fos un xicotet espolsor, Sí.
que ve ser molt xicotet, unes vibracions, però tu fas un xicotet menetjó, entonces és com si és que era fàcil. Si tu a voltes vols treure-lo a la mateixa força, és a voltes un es queda hasta jo l'ha vist penjat, anar-se en el barquet i quedar-se agarrat a la perxa i fer job. Sí, no sé qui va ser l'última prova de vela que vam fer, vora la mata del fang, que deixa la perxa clavar i continua la volta sense perxa. Després preguntava qui se l'havia trobat, però claro, ja no se l'havia trobat ningú, la perxa es queda allí clavada. Es queda allí clavada. Però que sí que són trucos que sí que crec que se deuen d'ensenyar, no? Sí que la gent nova que entra i per fer unes pràctiques. I n'hi ha que anar fent. Així i tot n'hi ha molta gent que sap perxar, en el que és el llac de l'Albufera. Claro, la gent que ens escolta i no sap això de perxar en vela, què vol dir, virar la barca, canviar el rumbo de la barca devia de fer-ho soles, però és molt complicat que si tu vas en un rumbo i vols canviar-lo, per si mateixa en el timó sigui capaç ella de rodar. Aleshores tenim que el remitger té que saber perxar en un moment donat per a traure't d'una para que te quedes cara a vent. És precís saber perchar. Y bueno, pues... Para salir, cuando hacemos las exhibiciones de vela, para salir el primer paso es perchar. Sí, claro. Lo que està dient Sandra és que quan anem a eixir, quan se dona l'eixida i estem les 25 o 30 barques en un canyar a la raser, si algú no perxa i trau l'embarcació de la raser, per molt que alces vela, te quedes allí parat. Claro. No obstant, també n'hi ha pots pegar 3 perxaes, no? O n'hi ha un... Sí, per eixir se solen pegar 3 o 4 perxaes. Sí que t'he dit que una vegada eixes de la raser i el vent bufa, ja no té sentit estar perxant perquè ja l'embarcació va més que tu. Després, el que nosaltres tenim estipulat... Però si te'n fas 5, no n'hi ha penalització? El que tenim estipulat en el que és la normativa, per a fer una virada, cal pegar tantes perxades com facin falta per eixir del llit del vent. Però que una vegada ja la barca agafa aire i ja per si mateixa va, no se deu estar perxant fins a la infinitat. Això queda mal, està penalitzat. Se li podria descalificar. Però, bueno, n'hi ha gent que porta 2 perxaors, uno per banda, i fan el doble de faena en l'eixida, tant en l'eixida com en la vira. Correcte. Normalment és que els agrada guanyar, tots aquests truquets es coneixen i van al límit. Mai s'han ficat farrucos en dir este descalificat perquè ha perxat més del compte, però... Sí, però és... Sí que... I jo ara li faig una pregunteta a Judit. I en l'àmbit teu de les teves amigues i tot això, què, entren o no entren? Aposten per provar un dia o...? Sí, és cridar l'atenció. A la gent quan dius que fas vela llatina, diuen sí, que guai, tant, no sé què, pues podríem provar-ho, ja mos faràs un passeget. I jo, clar, a veure si s'enganxa. Sí, perquè és que, vamos, l'Amèrica és cap, però l'Albufera, no? Bueno, l'Amèrica és cap crec que té 100 anys, l'Albufera és cap ne té a muntó més. Entonces sí que és important que gent jove com tu pugui aportar sang nova, no? Joventut i més a d'esta afició i a aquestes coses de tants anys, no? Que venen dels nostres abuelos, bueno, els iaios, que han dit antes. Sí, dels iaios d'ella mateixa. I vamos, és molt important que sempre puguem estar recollint al nostre voltant la gent que a mi m'agrada molt preguntar per les persones que estaven com els iaios, i m'agradaria preguntar a Judit què pensen els teus iaios de que estigues, o els teus pares o les persones majors que estiguen en aquest moment en tu, no sé si els teus iaios encara viuen, què estan pensant ells de que tu estigues retornant a l'Albufera, volent navegar a vela? Què te diuen? A mi abuelo i a mi abuela són dues coses, o sea, a mi abuela i a mi abuelo s'agrada molt que torni a l'Albufera, però a mi abuelo no li agrada temps que navegue. Però per què? Perquè si me passa alguna cosa. Ja.
Te pot passar algo navegant o te pot passar me algo... pot passar algo pel carrer. Pel carrer, sense navegar. Però no és res perillós. Ja l'altre dia parlarem de que pots volcar i tornar-te'n a peu a casa. Sí. Això en la mar no ocorreix. Jo crec que els iaios el que sí que estan pensant molt és en aquests dies durs que passaven en l'Albufera, perquè ells anaven per necessitat, ja anaven a les dures i a les maures. I és molt mal horatge, també han cursat, i jo he arribat a anar en una ona dalt del Canyar, en el meu barquet. Allí a l'eixida del port, allí a lo de per on està el motor del Pusa, el replaçó que n'hi ha, a mi en aquest replaçó, ahir m'agarra una ona i anarem dalt del Canyar, el barquet se me queda en sec. Costa baixar. Normalment, quan fa més vent del que creguem que se pot suportar i s'aprova no la fem, la suspenem. O sigui, tenim prou de trellat a l'hora de fer les coses. Tranquil·litzar el iaio. Sí, però en realitat sí que li agrada. Sí. I t'has plantejat convidar-los? M'abuelo crec que no vol tornar a l'Albufera perquè ja va tindre prou. M'abuelo vivia dia sí, dia també en la barca i crec que ja està saturat. És la sensació que tinc jo quan ens fiquem a parlar amb la gent major i preguntem què feia ell en l'Albufera, que se dedicava. Algú té content pues, lo de traure brossa o traure l'arròs o traure fang. Jo crec que han acabat tots tan farts d'aquest treball que per això ha plegat un moment que la vela llatina a l'Albufera desaparegué. Aquell un moment prou gran on la gent no navegava a vela. Bueno, desaparegué també per la modernització del motor. Bueno, però a vela sempre ha sigut un plaer navegar. Bueno, però antes no s'utilitzava com un plaer, antes era pues, una ferramenta per a treballar. Era un treball molt dur. Jo, és que quan sent que ha Judit parlar del seu iaio, quan l'altre dia també estàvem parlant... Però qui és el teu iaio? A veure si... Perquè molts que estiguen escoltant-nos dins del món de la vela llatina segur que el coneixen. El meu iaio és Serafín. Serafín, què més? Serafín... Algun apodo, sí. Perquè en el poble tots tenim bueno, apodo. El apodo, no sé, és que és el fill de Serafín. El fill de Serafín. Bueno, jo no tinc el plaer de conèixer. Quizà, potser Silver segur que el conec, però des d'ací li donem un... Bueno, el nom és Roberto Alba. Roberto Alba. I els teus pares s'han desvinculat totalment de l'Albufera? Ha passat una generació perduda de cara a l'Albufera? Sí, mon pare no és de Silla, i entonces l'Albufera no l'ha agafat. És ta mare la que... Sí. I ma mare no, tampoc. Zero. Claro. Sol passar que els fills deixen passar el que els pares d'alguna manera no han volgut saber res i són els nets els que... Bueno, però això també ha sigut l'evolució que mos ha dut, vull dir, l'època que han viscut vosaltres ha sigut una època d'anar a... de deixar perdre aquestes coses perquè han volgut anar a unes altres coses més... Modernes? Sí, més modernes i més que mos han ficat en el món de la televisió i tot, i volíem anar a plegar ahir, no? Entonces, què passa? Que aquesta generació, el que jo em dono compte és que miren i li estan trobant aquest sabor a aquestes coses que nosaltres en un principi les han deixat passar, les han votat. Sí, el valor afegit que té lo teu, la teua tradició, la teua cultura, i aquest valor afegit s'està retrobant en aquest moment, també per el moment que estem passant de benestar social, encara que estem passant-ho mal, algunes persones que estan en atur i tal, però bueno, en general portem uns anys molt bons i la gent d'alguna manera vol recuperar aquestes coses que se tenien així en casa i que no n'hi ha per què deixar-les perdre. Està clar que la gent major ha passat penúries en l'Albufera, però en aquest moment navegar a vela llatina per l'Albufera és un plaer que ningú valencià se ho tenia que perdre. Vamos, ningú valencià se tenia que perdre navegar a vela llatina. No estem parlant de viatges en el Palmar a pegar la volteta en motor, no estem parlant d'això, estem parlant de navegar, de desplaçar-se només que en la força del vent, de sentir la sensació que se podia sentir fa 1000 anys. És per a no perdre seu. I m'agradaria veure Sandra, perquè Sandra sí que no té res que veure en l'Albufera. Sandra no té res que veure en l'Albufera. Jo ni sabia que existia l'Albufera. Xica, com t'entra aquestes ganes
de navegar, aquesta il·lusió de defendre el parc natural, perquè igual està en la vela llatina que està en Fira Albufera, que és la primera que s'arromanga a fer faena. Què me contes tu de la teua inquietud? A veure, que ara això, Carmen, això gravo en vídeo perquè és... Ara bé. Jo això no li ho he pogut preguntar mai a la meva dona. I ara aprofites. I ara, si s'escapa una en altavoz que em toca a mi. Què te pareix, Judit? Com estan els dos així? Que ara pareix que sí, això. ¿Qué le dius, Sandra? La verdad es que es lo que hace la convivencia, porque al fin y al cabo quien me llevó a la Albufera creo que la primera vez que estaba en la Albufera fue cuando me tiró mi marido al canal. Pero de ahí ya pasaron añitos y ya hemos vuelto otra vez a navegar, bueno, a descubrirla, porque yo navegar pues hará que 6 o 7 años que a descubrirla otra vez. No, pero si gana, lo ha dicho antes, es por ti. Per suposat, per el remitxer. Claro. És que el remitxer és molt important. Es que hay que hacer caso al patrón. El patró que tinc... Pues, no te da complicidad. Pues no me da esa complicidad ni... Este carril meu, jo no sé què fer en ell. Bueno, si la pugem dalt del barquet i el fiquem a la rotonda ahí, així, a mi una miqueta, abans d'acabar, sí que m'agradaria, si algú mos sent i té el desig de navegar, que mos quire al programa, digues el telèfon quan pugues, i el convidem a vindre a la propera regata que fem, a la primera exhibició que fem de vela en març. Igual me dona que en quidren uno que 33. Estan convidats. Ahí està. Esteu sentint, senyors oients, esteu sentint el que està dient Batiste, que esteu convidats tots els que vulgueu a lo que és el disfrutar, el poder disfrutar i notar aquesta sensació de lo que és navegar per l'Albufera en vela llatina. Jo vos dic, conforme m'ha dit ell, vos recorde el número de telèfon del programa, que és el 637 655 591. Més a part també tenim ahir el nostre Facebook i la nostra pàgina que sempre està a la vostra disposició i res, i li agarrem a això, que sí. Cavallers, el que no puga disfrutar d'una experiència com aquesta és perquè no vol. Jo l'altre dia signarem el conveni en Diputació en el Patronat de Turisme i una de les coses que a mi m'agrada és ser agraït. Si turisme mos patrocina, a mi m'agrada patrocinar el turisme. Per tant, la meva missió com a president de Vela Llatina de Silla és donar a conèixer la navegació Vela Llatina i d'alguna manera també aquest puntet de turisme que li fa falta a l'Albufera per a que tinga un reconeixement més gran. No és el mateix que l'Albufera disfruten 33 persones que 3.300. És a dir, que tenim que compartir-la i tenim que fomentar el turisme, i més en un poble com en Silla. Claro. Que no té tant... I Judit, i tu què mos diries, què dius als nostres oients que som a Muntó? Què es dius perquè vinguin a poder disfrutar d'una exhibició així i poder sentir ese cuquet? Pues que és una sensació totalment nova, que tenen que provar-ho perquè no se pot explicar en paraules. Bé, doncs heu sentit ese petit? Sí. Això el que vol dir és que el tècnic ja ens diu aneu-se'n pa a casa, que ja està bé. Bé, doncs encantat de... Bé, doncs Judit, gràcies per haver vingut al nostre programa, esperem que tornes i que mos dones més explicacions i que ja sàpies perxar. I navegar. I navegar. Gràcies, Sandra. Bona nit, gràcies. I Batiste. Bé, Marcos. I res, doncs en això, cavallers, s'acaba avui el programa del diari El Caçador. Hasta el pròxim divendres, que tornarem amb vostès ahí. I qui no recorde que demà de 6 a 8 i el diumenge de 6 a 8 poden escoltar-nos tot el nostre programa d'avui. Vinga, sense més espera, se n'anem ja i hasta el pròxim divendres. Adeu, bona nit.